hecho? Pues bien, bien, bien ayuda. De momento, bien. Vamos, millor. Abans havia d'esperar-me mitja hora o tres quarts d'hora fins que arribessin els altres busos si perdia un. I aquest, la veritat, que va directament a la universitat, o sigui que... Bueno, sembla un servei bastant fiable i puntual. Cada dia normalment l'agafo i quan se'm vaig de retard. Sol ser puntual. De moment bé, la puntualitat i tal ve a l'hora que fica, o sigui que bé. De 1 a 10, pues 8. Un buen bicho. No sé, más generoso, 7.